L'Arenys Bàsquet va ser fundat el 1942 pel senyor Josep Forns i Massaguer. La seva primera pista estava ubicada on hi ha l'actual camp de futbol. Fins als 150 competien a l'obra atlètica recreativa anomenada en aquells anys OAR. Va ser als anys 60 quan la pista va ser traslladada al costat de la plaça del Casino, on va tenir més ressò degut a que jugaven en unes categories més altes. Una de les competicions a les quals van arribar va ser el trofeu Gonzalo Aguirre, que era l'equivalent a la segona nacional actual. Durant aquesta dècada va ser on es van fer famosos gràcies al torneig d'estiu, on hi participaven equips de les botigues d'Arenys. A la dècada dels 70 van passar a jugar a la nova pista descoberta, on el 1984 es va construir l'actual pavelló municipal. Finalment, i fins a la data d'avui, l'Arenys Bàsquet està fent millores per actualitzar-lo a la nova normativa actual gràcies a Jaume Calopa Carbonell, l'actual president. La darrera temporada del Sènior A del bàsquet Arenys ha sigut la millor temporada des que s'està a Copa Catalunya. Esperen créixer a partir d'ara per tenir el club que tots volen. Actualment ja estan treballant per planificar la temporada vinent des de la direcció tècnic i la Junta. Des que l'Arenys Bàsquet va ser fundat el 1942, l'equip s'ha anat superant cada dia per aconseguir cada vegada més un espai més gran en el món dels esports.